El líder de Bildu, Arnaldo Otegi, i l'exdiputat d'Esquerra Republicana, Joan Tardà, van acompanyar els independentistes catalans a la seva tornada al centre penitenciari de Lledoners aquest dilluns al vespre, en compliment del tercer grau, que els permet anar a la presó només a dormir. L'independentista basc, històric dirigent de l'Esquerra Abertzale i que va passar 8 anys a la presó, va mostrar el seu suport als 7 polítics catalans empresonats arran de la sentència del procés, i ho va voler fer just en plena campanya electoral. Otegi i Tardà van poder conversar amb els presos catalans a les portes de Lledoners, just abans d'entrar per complir amb el seu règim de tercer grau. Precisament un dels temes tractats va ser la possibilitat que els tornin a suspendre al tercer grau. Com ha fet curiós, la conversa va finalitzar amb una classe d'astronomia per part del republicà Oriol Junqueras. Jordi Sánchez i Jordi Turull no van poder entrar a Otegi, ja que Sánchez va arribar just de temps, directe des de Lleida, i Turull tenia una videoconferència, pel que va haver d'entrar abans de les 9 del vespre. La resta, Junqueras, Romeva, Cuixart, Rull i Forn, van entrar a la presó acompanyats d'Otegi i Joan Tardà, amb els que es van despedir a la porta del centre.